ja marxem, abans de les 9, els 80 i pico que ens falten avui fins a Victòria.
un tram amb obres, si això és l'alternativa. Déu meu. Sí? Retrobem el camí. Ei.
continu de gent. Ara abans estava una mica millor. Mare? Sí, és una típia. Per aquí o per dalt? Per aquí, no? Esquerra, no? Vols vi? Vols vi? Sí, aquesta va per aquesta no. Merder. Pichu! Per mi que prenen anar amb bici. Fan un circuit. Ens endinsem les profunditats. Vaig bé. Que llum. Que guai. La carretera fins al port. Hem de pujar i llavors la llarga baixada. Fins ara pujada
ningú màquina de tren, però això és una mica més fort, carretera. Això és bonic. Ja estem a dalt? Ja tot baixada. Vinga. Ja està, hem aconseguit la pujada. Estàs
pel port de muntanya. I hem dinat. Tot bé. Si em vols passar, em passes. Toca a mi. Ja hem fet el port. Aquestes dues coses d'agrair. Llàstima de les ortigues. La cua de cavall és moltíssima. Pensaves que vas trobar això aquí dalt. Asfaltat i tot. Porlanat. Asfaltat i tot. Hola.
Hey, Sad. Está lleno de coches. Qué bien.